Sí, bon dia, soc Manu Robert Costa, soc regidor no adscrit de l'Ajuntament de Vila-real. Vos desitjo bones festes a tots, tinguem coneixement i seny per poder-les disfrutar, que ens respetem tots i que tots ho visquem en tota la il·lusió i en tota l'alegria que com cada festa ens caracteritza a la gent de Vila-real. Soc regidor no adscrit, això vol dir que soc regidor independent, que només patisc per Vila-real. Què tenen d'especial les festes de Vila-real? Pues tenen d'especial que tenen molts anys, la tradició és molt antiga, estem parlant de 750 anys i de 650 anys de fer bou embolat, i tenim unes tradicions molt marcades i a més molt marcades anualment. I això fa que cada vegada se reforça més i que els nostres descendents estiguen orgullosos de disfrutar el que hem disfrutat els pares i els abuelos.